Hem creat aquesta, hem creat una organització que es diu Estudiants de la Safor en Acció i fa res, fa escassament una setmana i hem organitzat també en una setmana aquesta manifestació per demanar els nostres drets sobre les retallades, perquè s'han retallat en els instituts públics molts drets que teníem abans. Estem en contra de les retallades i la reforma educativa de Wehr perquè, junt a l'augment de les taxes universitàries, el que farà és limitar els estudis que l'alumnat pugui continuar els seus estudis. Els interins ens van acomiadar a 8.000 interins en juny, el 30 de juny, i la senyora Maria José Català ens va dir que es tornarien a contractar tots i ara queden uns 1.200 encara per contractar dels 8.000 que van tirar. El Pla de Bolonya i la futura estratègia 2015-2020 que volen aplicar, la qual diguem, és una continuació d'aquest pla americà que privatitza cada vegada més la universitat i fica a nivell d'interessos de les empreses, per exemple. La gestió burocràtica de la universitat ara passarà a ser un consell d'empresaris que designaran les empreses i ells seran, faran un poc la funció del rectorat. Aleshores ja seran places que no seran ni públiques, seran totalment als interessos del mercat i per tant l'educació ja obeix a un interès econòmic, no un interès educatiu o de saviesa, cultura, etc. La qual cosa, clar, que fa, fica en detriment perquè tota carrera que no siga beneficiosa econòmicament pues, o la llevaran poquet a poquet o aniran llevant l'importància o les mesclaran com estan fent. En Gandia, per exemple, han llevat ja la de forestals, perquè clar, l'enginyeria forestal no dona diners perquè és una cosa que es deve ambiental però no de bé econòmic per a les empreses. I bé, és seguir el model americà de privatització i d'elitització de la universitat perquè sols poden accedir a ell les butxaques més adinerades. En l'institut, a nosaltres, sobretot, ens ha afectat també perquè tenim un servei de biblioteca molt bo que enguany no ha sigut possible. Sincerament, i és de poder tindre, agarrar llibres o anar a estudiar a una biblioteca que està dins del centre, a directament no n'hi haurà ningú no poder atendre-la. Després també m'ho hem notat molt en les guàrdies de professors, que ara ja no és un professor per guàrdia, a lo millor, o per atendre cada grup, sinó que a lo millor en la sala d'usos múltiples, que és una sala gran que hi ha a l'institut, doncs a lo millor estan allí tres grups junts i un sol professor atendent-los. I una altra, els conserges també. No n'hi ha conserges, no n'hi ha prou. En el nostre institut són 1.700 alumnes, és un dels més grans d'ací, i no n'hi ha conserges, o sigui, tu vas a fer una fotocòpia, que teníem el servici de fotocòpies i no podem fer les fotocòpies. És vergonyós.